La Cobla Amsterdam ha fet parada a Balaguer. La formació provinent dels Països Catalans ha ofert una audició de sardanes aquest dissabte a la nit a la plaça Mercadal. Amb més de 30 anys de trajectòria i un equip jove i renovat, la formació neerlandesa ha planificat una gira que significa el seu retrobament amb el públic sardanista després de les actuacions de l'estiu del 2019. La gira comença a Balaguer i inclou actuacions arreu del territori on destaca la participació a l'Aplec de Palamós i al Festival Internacional de Cant Coral de Puig-reig. La Cobla Amsterdam és l'única formació coblística de fora dels Països Catalans i va néixer per la inquietud d'uns músics neerlandesos que estiuejaven a la Costa Brava i que van quedar tan meravellats en escoltar les cobles catalanes que van decidir comprar els instruments i emportar-se'ls als països per fundar una cobla. Des d'aleshores han anat venint als Països Catalans amb una periodicitat bianual, excepte amb el parèntesi per la Covid. Un dels components i fundadors de la Cobla ha explicat que estan molt contents de poder tornar a Catalunya i de la gran recepció per part del públic català. La formació ha anat canviant els darrers anys, un fet que afegeix una dificultat més. Fa molta gràcia de tocar sardanes per tothom de nosaltres, però que és més especial és de tocar aquí, a Catalunya, el país de l'origine, no? I amb la gent ballant. I com aquí, a la plaça, amb aquesta atmosfera que hi ha, fa gràcia moltíssim. Fa molta gràcia. Que és la primera dificultat, són els instruments, no? Jo soc clarinetista i una tenora és una cosa molt diferent. A Holanda no pots prendre classes d'un tenorista, doncs això és molt complicat. I que és complicat també són els canvis de la gent. Comparat amb el començament de la Cobla, fa 30 o 35 anys, no sé, tots són diferents i jo sóc l'únic sí. Segons el president de l'Associació Balaguer Capital de la Sardana 2022, Jaume Marvà, estan molt contents de rebre la visita d'aquesta singular cobla, en una actuació de gran qualitat. Tenim una cobla convidada molt especial. És l'única cobla de fora dels Països Catalans, de fora de Catalunya, i són holandesos, són d'Amsterdam, i per tant estem molt contents, és la primera vegada que venen. I a més és una cobla que feia 3 anys que no veníem terres catalanes i és una cobla que des que es va fundar que ve any sí, any no, i l'any passat no va poder vindre, fa 2 anys li tocava i amb la pandèmia tampoc, i per tant ara feia 3 anys que no venia i vam negociar que comencessin la gira, que ara faran una gira de 9 dies, precisament aquí a Balaguer, a la plaça de Mercadal, perquè estem molt contents de que vingui la Cobla Amsterdam després de 3 anys sense poder vindre, de que faci aquesta gira de 9 dies, de que la comenci avui a Balaguer. L'audició de Balaguer ha inclòs un programa en el que destaquen 2 sardanes estrenades enguany a Balaguer, Sardanes al Mercadal, de Joan Moliner, i Balaguer Capital de la Sardana, de Dani Gasulla. També una selecció de sardanes populars.